quan baixem no fem sinó amunt. Que sona igual. I... Perfecte. Molt bé, ho feu, vinga. I aquesta... I... Molt bé. A veure, deixeu caure una cosa. Relaxeu aquí, que esteu una mica atents. Va, relaxem aquí, tot això. Una mica de massatge aquí. Tot això, que està massa dur. Utilitzeu massa i fatigueu. Vinga. Vale? Fatigueu, si ho canseu. Ja? Vale? Vinga.